meu desig. Voldria anar corrents cap al meu germà, però em fa pànic. Tremol tan sols d'imaginar la seva mirada. No aconsegueix articular com toca. Els masseters, la mandíbula, el llavi superior. Tinc les espatlles massa rígides. Al final, tots ens acabarem ofegant sota la mateixa terra hostil. Potser la culpa ha estat d'unes poques persones, però el silenci és de tots. Com puc aixecar-me pel matí si el gall no canta? Jo he matat el terrorista insurgent que tenia amenaçada la població, fent trontollar els ciments d'aquesta, la vostra nació. Jo he matat el meu germà. Show us